Els cuiners del Mosaic van ser els encarregats a preparar les delícies de la nit. Prometien un menú suggeridor i refrescant cuina amb una bona selecció de productes. Avui farem un sopar que consistirà en un aperitiu, que és un tartar de salmó amb formatge cremós i poma al forn i una salseta de pesto d'avellanes. De primer farem una crep d'espinacs farcida de verduretes i gambeta i una salseta de tomàquet confitat. I de segon farem un confit d'ànec amb una guarnició de patata i ceba confitada i una salseta de cúmquats caramelitzats i sàlvia. I de postre, un milfulls de pasta de full amb crema de llimona i fruits vermells. I aquest va ser el menú que va omplir de plat les 6 taules de la terrassa del museu en les que van anar prenent posició els comensals. El tastet gastronòmic va prendre com a banda sonora el violí d'Estanislav Stepanek i el piano de Caterí Raimons. Tot i que el preu del sopar no era massa popular, 45 euros l'àpat, la terrassa del museu es va omplir de cares conegudes per l'espai. Entre elles valoraven la temporada d'estiu i aprofitaven per tenir una bona conversa amb bona música de fons.